la gent del poble, que significava que era pagès i que treballaven al camp, no tenien diners. Els pagesos es feien la roba amb pell d'ovella o d'altres animals. En canvi, la gent del castell es podia comprar moltes coses. La princesa portava vestits amb mànigues amples que li penjaven i també un barret de colors amb una ploma. Els monjos anaven vestits amb una mena de vestit de colors tristos i foscos, marró, gris i negre, amb una caputxa. Els monjos més savis i experts i vells portaven un bastó. Els cavallers dels exèrcits portaven armadures, cascs, botes i escuts de ferro per poder defensar-se dels espasses. No havien de ser molt forts, perquè el ferro pesava molt. Això és un cavaller. Això és un altre cavaller, sacant l'espasa. Això és una princesa. Aquí hi ha els bufons, hi ha la princesa, hi ha molts. Aquí hi ha no jugadors